Aquest és el darrer vaixell que té prevista avui l'arribada al port de Palma. Transporta passatgers i mercaderia. L'embarcació ha pogut entrar sense incidents a Mallorca en una jornada marcada per la vaga d'estibadors. Els productes peribles tenen prioritat de descàrrega. Connectem en directe amb el port de Palma. Joan Guillem Jaume, bon vespre. Com ha transcorregut aquest primer dia de vaga? Fa més feina aquesta primera jornada de vaga dels estibadors a tots els ports de l'Estat. Ha transcorregut en normalitat a les Balears, malgrat el seguiment absolut dels treballadors. Les protestes començaven avui de matí amb aturades durant les hores senars i que continuaran durant aquest dimecres i divendres i fins dia 23 de juny. El Ministeri de Foment ha dictat serveis mínims del 100% per a les mercaderies peribles, les mercaderies perilloses i pels vaixells mixtos, aquells que transporten passatgers i també mercaderies com aquest que tenim just al darrere. L'afectació de la vaga en el dia d'avui no ha tingut gaire incidència a les illes, com dèiem, però també perquè el 80% dels camions que arriben en mercaderies ho fan en xofer i no necessiten la intervenció de l'estiba. Les conseqüències es podrien començar a notar, si un cas, a partir de dimecres o dijous, si les mercaderies no es poden carregar en els ports d'origen, que són Barcelona, Tarragona i València. Recordem que allò que reclamen els treballadors de l'estiba és que se'ls garanteixi la subrogació total dels seus llocs de feina amb el canvi de la normativa. El tema de la descàrrega de barcos se fa més lent, perquè una hora se fa feina i no s'atura, doncs, evidentment se veu retrasat la operativa. Els barcos de línia regular que duen passatge i càrrega, aquests no se veuen afectats. Les empreses que subministren mercaderies ja s'han preparat per fer front a la vaga i evitar el desabastiment. Així de plens n'han trobat alguns dels magatzems. Les distribuïdores s'han proveït. Ens expliquen els seus responsables que tenen productes per al manco 5 dies, però que si la vaga s'allarga la situació serà molt greu i alguns bars, restaurants i hotels poden tenir problemes. Els transportistes expliquen que més del 80% dels camions de mercaderies viatgen en conductor i aquests, diuen, no tindran problemes. Ja no vull pensar que durarà 20 dies, 23, qualque restaurant tindrà serios problemes per poder seguir obert. Per què? Perquè la seva matèria prima no serà aquí. Qualque hotel tindrà serios problemes per poder subministrar tot allò que vol als seus clients. N'hi ha transportistes que no posen xòfer, que fiquen el camió dins el barco i un altre ve aquí i el trau, aquest tindrà problemes. Ha de ficar un xòfer, si no tindrà problemes, no embarcarà. Això és un gran problema. Ara ja et dic que més del 80% avui per avui ja van en xofer.